Què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser una setmana més. Avui tenim un somni de perfils. Per començar, deixeu-me presentar-vos el Thor. Ell és un gos guia. Ajuda a la Meritxell. La Meritxell és una jove invident de l'Espluga de Francolí que avui coneixerem aquí al programa. Una història de superació relacionada amb l'esport i també descobrirem quina és la relació que té amb el Thor, que només fa 15 dies que es coneixen. Però molta atenció perquè dèiem també que avui és un somni de perfils i coneixerem a un noi d'Altafulla que, atenció, és Mr. Lleida i aquest estiu es pot convertir en Mr. Espanya 2019. Com pot ser? Doncs l'Isaac ens ho explicarà i també ens descobrirà quin és el procés de tot plegat i com s'està preparant per aquest certamen de bellesa i de moda. I parlant de bellesa, mireu què tinc aquí. Avui crema hidratant, perquè avui toca secció d'estètica. Aprendrem com ens hem de cuidar la pell a casa, com ho podem fer, de quines maneres ho hem de fer, i jo, per si de cas, ja em vaig hidratant. Però, com sempre, aquí al Somni descobrirem algun lloc curiós de casa nostra. I mireu aquestes imatges. No sé si me'l sabríeu conèixer, avui és una mica difícil. És un indret que ha patit molts canvis últimament i ara mateix s'ha convertit en un indret natural i és un autèntic mirador privilegiat del Cap d'On. Doncs avui al Somni ho descobrim. I ja ho veieu, tot això i molt més és el que us tenim preparats, així que benvingudes, benvinguts, perquè comencem. Som-hi! Doncs arrenquem, som-hi, i ja ho veieu, l'hem conegut al principi, ell és el Thor. Dèiem que era el gos guia. Meritxell Lorga, què tal? Benvinguda al Somni. Moltes gràcies. Tenim el Thor una mica nerviós perquè, clar, no és el seu hàbit natural i això de venir a la tele a vegades impressiona una mica, però tenim aquí el Thor, però bueno, molt bé. Escolta, Meritxell, el Thor és el teu gos guia. Sí. Fa uns 15 dies que us coneixeu. Ara anirem parlant, però jo vull que ens expliquis, perquè, Meritxell, explicar la teva història, tu amb 15 anys et vas quedar invident a causa d'una malaltia degenerativa. Sí, exacte. Una mica, tu com vius aquell moment i com t'acostumes a tot plegat? Bueno, psicològicament va ser complicat. Realment va ser complicat. Thor. Això passa, eh? Ja ho tallareu. No, i tant, no passa res. Anem donant galetes, que es vagi menjant. Doncs, bueno, psicològicament va ser dur. Realment vaig perdre la visió progressivament des dels 12 anys que m'ho van diagnosticar. L'enfermetat rara desconeguda, d'aquestes enfermetats que et diuen que no hi ha cura, i no et queda una altra que adaptar-te a la situació, no hi ha més. Tu ara tens 24 anys, tenim la mateixa edat, de fet, Meritxell, que l'altre dia ho comentàvem, però des dels 18 que tu vas demanar un gos guia. Realment no va ser als 18, va ser, bueno, no pots demanar-ho abans perquè tu tens que ser major d'edat, ja que tens una responsabilitat, i realment a la 11 són molts anys de llista d'espera a Madrid, que és la primera escola que hi ha, i tenim clar que la gent jove no ens volem esperar tant, volem tindre el nostre gos guia molt més abans, i doncs el que fas és marxar fora. Clar, perquè una mica el Thor, ara ho dèiem que fa uns 15 dies que ell està amb tu, que conviviu junts, de quina manera t'ajuda ell? Bueno, el Thor el que t'ajuda és a poder-te moure pel carrer sense cap problema, sense cap barrera. A canvi de la vida 100%, perquè ja no tens que anar tot el dia memoritzant exactament on hi ha una escala, una vorera, un pas de vianants. Vull dir, tu li dones l'ordre al Thor i ell t'ho busca realment. Vull dir, no n'hi ha cap Vull dir, no tens tantes barreres arquitectòniques, diguem. Per tant, aquest canvi en 15 dies tu has degut notar una diferència abismal, no? Sí, sembla que portem ja quasi un any junts. O com diuen els meus pares, sembla que portem tota la vida junts. Sí? Us porteu bé? És una bona relació? Perquè, clar, això també pot ser que t'arribi el... No? Em vas explicar que has de passar diversos exàmens psicològics, físics, perquè han de trobar un gos que s'avingui a tu, amb les teves característiques, una mica. Com et definiries tu i com definiries el Thor, també? Bueno, jo em defineixo una persona molt autònoma, una orientació, com diuen els meus entrenadors i els meus guies, una orientació abismal, no? O sigui, no és normal una persona invident, jo em moc per casa, no necessito molta ajuda, i després, diguéssim que el Thor
Thor també té unes característiques que és un gos super actiu, carinyós, sobretot actiu, no? Perquè jo tinc una vida molt activa i al ser esportista ell està molt fort, és una persona molt carinyosa, molt activa i peculiar el meu és això, que tinc una orientació abismal, les característiques tinc de superació, de que sempre vull més, l'esport i el meu dia a dia, no? Que mai em fico per darrere, sinó al contrari, sempre em vull superar més i més. Ara explicarem també aquesta part esportiva, però clar, també hagués pogut passar que t'hagués arribat el Thor a casa i que no t'hagués anat bé, no? O no hagués funcionat la vostra relació. Bueno, realment nosaltres portem 15 dies i realment l'adaptació són 4 mesos perquè ell s'adapti totalment i l'adaptació, diguéssim, que nosaltres estem a prova fins mig any. Entre els 6 i 9 mesos estàs a prova, després els instructors tornen a vindre al teu lloc de casa i tornen a veure el Thor i a mi com evolucionem i ells són els que decideixen si veuen que nosaltres estem bé. En el meu cas, ells han vist que el Thor i jo ens hem encaixat molt ràpid. Jo he al·lucinat perquè tornar a casa i que ell ja no em perdi de vista en cap moment, vull dir, està pendent de mi en tot moment. Si sent algun soroll o algú pica a la porta de la meva habitació, ell ja comença a bordar, com a protegir-te, no? I després és un gos que jo he al·lucinat realment, perquè jo no m'esperava que fos tan ràpid, no? Sé que hi ha cosetes, perquè ell és molt jovenet, té 1 any i mig, i portem 15 dies junts. Un lloc nou, amb una persona nova, ell pensa que ha estat amb una família d'acollida, després amb el seu ensinistrador, a l'escola, doncs clar, ha passat per 3 amos realment. Doncs clar, això, l'adaptació, els canvis, als gossos, els hi afecta moltíssim, no? Dit això, que té 1 any i mig i portem 15 dies junts, jo estic supercontenta. Com a guia és impressionant i com a gos, a poc, cada dia millor. No, i que realment es porta bé. A veure, ara aquí el veiem, ara està més tranquil·la. S'ha menjat unes quantes galetes, no? Que se t'han acabat gairebé les galetes, però el Thor és un gos tranquil. Meritxell, ara ho dèiem, la vessant esportiva, tu ets ni més ni menys que campiona de Catalunya i campiona d'Espanya d'esquí alpí. Entre d'altres, perquè ara t'estàs preparant, per exemple, pels mundials de llançament de disc. D'on et ve tota aquesta passió per l'esport? Bueno, jo des de ben petiteta, des que tenia 2 o 3 anys, els meus pares sempre han anat a esquiar, les esquiades de vacances. Els meus pares tenen un restaurant-hotel i doncs les vacances de Nadal sempre hem marxat a esquiar. Des de ben petiteta, la persona que em va ensenyar a esquiar va ser el meu pare. I jo vaig esquiar veient-hi fins als 8-9 anys. El meu pare va ser el que va veure que hi havia alguna cosa raro, perquè la típica pista que baixava sempre no baixava. No baixava de cap manera. I allí és quan es van donar compte que alguna cosa em passava realment. A partir d'allí vaig deixar d'esquiar, em pensava que no podria tornar a practicar mai més el meu esport de la meva vida. I en aquells 15 anys, quan em vaig quedar cega, mons pares els hi van insistir molt els de la ONCE, que pogués tornar a practicar esport o que pogués tornar a practicar el meu esport de la meva vida, l'esquí, no? I així va ser, als 15 anys em vaig tornar a ficar les botes i els esquís, però amb un guia, totalment diferent. Clar, perquè tot això tu estaves acostumada a uns hàbits, a fer unes coses, i entenc que, clar, tornar a fer això o poder tornar a fer això t'ha ajudat molt. Moltíssim, moltíssim. Jo no pensava que pogués tornar a esquiar. Vull dir, des d'aquell moment jo em pensava que no tornaria a esquiar mai més. La frustració del teu esport de tota la vida, que dius no el tornaré a practicar mai més, no? I quan em vaig tornar a ficar les botes als esquís, la gent sempre et diu sí, perquè tu ja havies esquiat, doncs tu ja tenies la base. Sí, tenia la base, però és com començar de zero, perquè clar, tens que confiar plenament en una veu només. Només tens una veu i llançar-te a un buit. Realment tot et llences a una aventura, a un buit desaparegut i tens que tenir aquell feeling, aquella confiança que jo sempre dic que no es pot descriure en paraules amb aquella persona que jo mai m'he pensat que hi haurà baix. I mira, doncs per pensar-te que no podries esquiar mai més, d'aquí a convertir-te campiona d'Espanya, oidà, perquè es diu ràpid. I ara també ho dèiem, llançament de disc, una mica, per què aquest canvi de disciplina? Bueno, l'esquí jo l'he practicat això des dels 15 anys fins a l'actualitat. L'esquí alpí és un esport minoritari, és més car i a nivell de la selecció espanyola no aposta tant. El meu somni era d'anar a unes Paralimpiades d'hivern i aquest somni no s'acomplirà mai perquè va arribar la crisi i es va baixar com tot arreu, no? I l'esquí no té, realment ara internacionalment no té futur. I allí el meu entrenador del gimnàs, el Manolo, sempre ha vist que jo tinc unes capacitats molt explosives i allí va començar a fer l'atletisme. L'atletisme jo no l'havia practicat
ficat mai, ni l'havia vist mai. Va ser una mica com, a veure com va, de provar-ho, no? A veure què tal, i d'així anar a campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, amb 100 metres llisos i salt de longitud fins ara, i aquest any he decidit canviar de disciplina. Per què canviar de disciplina? Doncs perquè a nivell internacional el nivell estava molt alt i amb el disc està una miqueta més baix, i després, al canviar d'entrenadors i guies, no he trobat una persona que pogués córrer amb mi o saltar, i he trobat una persona que pugui llançar. Doncs com jo sempre mai tinc por als reptes ni superar més, doncs per què no una prova més, no? Vull dir, a part de l'esquí alpí, que m'encanta més el gegant i el descens, que és velocitat pura, que l'eslàlom, que és molt tècnic i és més complicat per una persona amb cega. Els 100 metres llisos és velocitat pura. I el salt de longitud també tens que atrevir-te. Nosaltres sempre diem que és la prova reina de l'atletisme, perquè tens que córrer el més ràpid possible, totalment recte, i al moment que el teu guia et diu ja, tens que fotre un bot i volar el més lluny possible, realment, no? Jo no em pensava que pogués estar competint, ja amb l'esquí, perquè jo no em pensava competir, ni campionats de Catalunya, ni campionats d'Espanya, res. Vull dir, realment tampoc em plantava, vull dir, de que estigui aquí, no? O de que estigui treballant a un lloc normal amb qualsevol persona, o fins i tot anar a fer xerrades explicant la meva experiència a col·legis i instituts, no? No m'ho pensava mai. D'aquells 15 anys que em vaig frustrar i em pensava que no tornaria mai més a poder tornar a fer una vida totalment normal com la que feia abans, no? Caminar, córrer, pujar a una muntanya, esquiar, fins de tornar a fer tot aquest dia a dia, no? Que segurament en aquell moment penses mai més podré tornar a ser jo, segurament, però que mica en mica, a més tu, Meritxell, ets una noia de superació, ets ambiciosa. Quins somnis té pendents la Meritxell o quins reptes té pendents? Segurament la llista no deu ser curta, eh? No és curta, no? Ah, que no? No, no és curta. Ja m'ho imaginava, jo, això. No és curta, doncs, bueno, amb el disc és el somni de marxar als Mundials de l'any que ve a Dubai, seria un somni. Només una medalla i la gent que mira molt la medalla, el trofeu, si no he guanyat allò ja no sóc res. No, no, és la superació d'arribar allà, disfrutar-ho, amb les persones que m'han acompanyat des que no era res, els meus entrenadors, els meus guies, els meus pares, la meva família, el meu germà, i els sponsors que tinc molt poquets, però són les persones que han confiat. Jo mai he rebut cap beca, fins ara ha sigut sempre l'ajuda dels meus pares, sense ells no hagués pogut fer res, i actualment perquè treballo. És l'única ajuda que tinc. És molt dur que durant tots els anys que porto mai he rebut cap ajuda ni cap beca, però això no m'ha tirat mai enrere. He sigut afortunada, realment visc a un poble de 4.000 habitants i molta gent cega viu a una ciutat i no té tot el que jo tinc. Uns entrenadors, uns guies, i fer esquí, fer atletisme, fins i tot coreografies de zumba, coreografies de steps, i bueno, atrevir-me a tot realment, no? Pendents, doncs això, el somni marxar als Mundials i unes Paralimpiades. Unes Paralimpiades, aquest segurament seria el somni, no?, de qualsevol esportista. I un Paralímpic encara més, encara més. Meritxell, tu també ets conserge d'una escola, de l'Espluga de Francolí, d'allí on vius, ara ho deies, aquest dia a dia, tot això que m'ha fet tornar a ser jo, què li diries a tota aquella gent que potser es troba en una situació que diu no ho podré tornar a fer o no me'n podré tornar a sortir? Quin missatge els hi llançaries? Que una mica també és el que tu et vas sentir, no?, amb 15 anys i et vas quedar invident. Sí. Bueno, jo en el meu cas, quan vaig passar el procés, jo em vaig sentir molt sola, perquè l'estar en un poble de 4.000 habitants et sents molt sol, la gent no ho coneix gens, i jo vaig tirar endavant gràcies als meus pares i als meus professors, que en aquell moment eren els meus amics també, perquè els meus companys i les meves amigues de la meva edat érem tan cries que no és que no em volguessin o me volguessin apartar o deixar de banda. Jo en aquell moment em sentia així, però és que la gent no es fica a la pell dels altres, i menys a l'adolescència, perquè és una edat molt cruel. I és el que faig jo, no? A col·legis i instituts, explicar la meva experiència i a fer veure la societat té que canviar. Estem al segle XXI per unes coses i estem amb la pedra, diguem, que podem picar encara, no? I jo crec que això té que canviar. Les persones amb discapacitat fa uns anys ens veien com mobles i la gent té que obrir els ulls i donar-nos les mateixes oportunitats que qualsevol persona i no veure'ns com discapacitats. Jo sobretot puc dir que la gent té que canviar, té que obrir els ulls, ficar-se més a la pell de la gent i no etiquetar-nos com discapacitats, perquè jo no m'he sentit mai discapacitada, al contrari, em sento capacitada, perquè tu pots tindre les eines, pots tindre la gent, però si tu no vols, no ho farà ningú per tu. Doncs jo em vaig quedar cega, sí que vaig passar el meu temps dur,
de no podré fer això, de no sé què faré, aquests moments durs els té tothom, no? Però després tens que tirar endavant. I en aquell moment hi ha molta gent encara que es queda tancada a casa, frustrada i dir no podré fer res. No és només les eines que et donen o la família, és que tu també tens que voler i voler tirar endavant i superar-te, no? Jo puc dir-te que en aquell moment els meus pares potser eren una mica ells els que els hi va costar més i jo sempre he sigut una persona de molt tirar endavant. Sí. Doncs Meritxell, amb aquesta reflexió que és importantíssima i jo crec que tothom se l'hauria d'apuntar amb un paper i una llibreta i cada dia mirar-la, aquesta reflexió que has dit tu, ens acomiadem. Moltíssimes gràcies per passar pel Som-hi, per deixar-nos conèixer i també deixar-nos conèixer el Tor, que ara s'ha tranquil·litzat ja al final de l'entrevista, ara que ja acabem, però que s'ha portat molt bé. Sí. Escolta, Meritxell, moltíssima sort en la teva carrera esportiva i tant de bo et puguem anar seguint i veure't en algunes Paralimpiades algun dia. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I nosaltres el que fem ara és anar a conèixer una altra història de superació, també diferent a la de la Meritxell, perquè n'hi ha moltíssimes d'històries de superació. En els últims anys aquí a Catalunya, aquí a casa nostra, han arribat diversos menors estrangers no acompanyats, els coneguts com els MENA, joves vinguts d'arreu del nord d'Àfrica que venen aquí en busca d'un futur millor. Doncs bé, a Catalunya, 40 menors estrangers no acompanyats estan en un projecte pilot aquí a Catalunya, al complex educatiu de Tarragona, on s'estan formant també per poder treballar i tenir una millor inserció a la vida. Fan tallers de pintura, de jardineria i també de cuina. I nosaltres hem sortit aquesta setmana fora al plató per anar-los a conèixer. Mireu. Ens trobem al taller de cuina d'un d'aquests tallers d'inserció i formació pels MENA i aquí ara estan mateix portant aquesta part pràctica. Bakay, ¿qué tal? ¿Tú por qué decidiste venir aquí a Cataluña y abandonar a tu familia? Vale, bueno, yo fuiste a mi país para aquí para tener un buen futuro y ahora mejor ahora yo estaba practicando mi futuro, estoy practicando mi futuro poco a poco. Y el Hamza, por ejemplo, ¿por qué decidió venir aquí a Cataluña? Para estudiar, para muchas cosas, para ayudar a mi familia. Aquí mejor. Un poco, ¿qué es lo que estáis aprendiendo aquí? En la cocina, aprender, para después puedo salir, para trabajar. Xus, una mica, com veus a tots aquests nois? Què és el que aprenen aquí al dia a dia? En principi els veig amb moltes ganes de treballar. Ells saben que això que estem fent per ells és molt positiu per al seu futur. Ells han de sortir d'aquí auxiliars de cuina, estan aprenent tot el que és el tema del tall, de tots els termes culinaris. Avui, per exemple, estan practicant el que és l'adobo. Jean-Marc, una mica, quina és la importància d'ensenyar i que tots aquests nois aprenguin aquestes competències? Hi ha dues coses molt importants. Una, hi ha l'efecte que puguin aprendre competències professionals o començar, no? L'altra és la pertanyència a la comunitat. És a dir, el que busquem justament és això. Penseu que la majoria fa X mesos sense papers, fora, sense cap oportunitat. Aquí almenys estan aprenent un ofici, pertanyen a la comunitat, estan fent ara treballs en benefici de la comunitat, ajudant i aprenent al mateix temps, i el que busquem justament és això, no? de poder-los trobar una feina o que puguin continuar estudiant si es mereix. Per tant, és importantíssim. Esther, ara potser sí que estem veient la part més educativa d'aquest projecte, però tot això intervenen molts altres agents, és una coordinació molt més elevada. Sí, estem treballant juntament amb els professors i els educadors del centre, amb diferents agents implicats en l'àrea educativa, social, cultural i també lúdica. Francesc, aquí 40 menors no acompanyats al complex educatiu de Tarragona que s'estan formant, després faran les pràctiques a les empreses, però la Generalitat està treballant en una segona fase per a aquest col·lectiu, no? Correcte, aquesta ha estat una primera fase i aquest segon pas és l'emancipació. L'emancipació vol dir autonomia i d'alguna manera també aquestes línies seran el que és el tema de primera acollida com s'ha fet fins ara, en segon lloc serà tot el que és el tema de governança, en tercer lloc serà tot el que és el tema de formació, tot el que és el tema de treball en xarxes i, evidentment, hi ha una part molt important que són els drets de ciutadania. Per tant, aquests nois i noies han de tindre els mateixos drets i han de tindre les mateixes oportunitats. Agrair a l'entitat de manera especial en tota la tasca que està fent i amb el seu equip d'educadors i directors.
Doncs són les imatges que ens han deixat aquest cap de setmana la celebració de la Mare de Déu de la Candela de Valls, que per cert, la capital de l'Alt Camp ja té posada la mirada d'aquí 2 anys, perquè el 2021 toca festa grossa, aquestes desenals de la Candela que es fan cada 10 anys. I nosaltres on també tenim sempre la mirada posada és a l'hora de fer l'exercici físic i de posar-nos en forma. Què tal, Eloi? Benvingut de nou al Som-hi. Gràcies, bona tarda. Avui som ja a principi de mes, per tant, ja sabeu que cada mes el que anem fent és recordar aquest mètode Galo, que cada cop al mes ens vas ensenyant aquestes rutines per poder anar fent. Per poder anar fent, mantenir-nos en forma i fer els mínims diaris, que jo dic la píldora d'exercici diària que se li ha de donar al cos cada dia, doncs amb això ja ho tenim cobert. Que són, ho recordem a tothom, 10 minuts, que és apte per tothom, són més o menys exercicis més o menys bàsics que tothom es pot... Sí, i a més són molt adaptables, o sigui, sempre hem donat alguna variant i a part també es poden personalitzar, però són 10 minuts i hi ha gent que potser fa 5 vegades els exercicis i hi ha gent que 2, cadascú al seu ritme. Al seu ritme. Doncs som-hi, Eloi. Et passo, com sempre, les xuletes. Vale, començarem. El primer i el tercer seran de cames i el segon i el quart seran al terra, més de tren superior i core. El primer, si vols ficar-te damunt l'esterilla, perquè t'hauràs de genollar al terra i així està una mica més tovet. Fica una mica més endavant, perquè has de tirar el genoll enrere per agenollar-te al terra, amb les mans a la cintura, i després fiques l'altre genoll i ja et tornes a aixecar amb la primera cama. És a dir, aquí ben recte, estaríem baix, poses l'altra i ara t'aixeques amb la dreta. Amunt i amunt. I seríem fent així, que en faríem de 8 a 10, segons la gent com estigui de cames i tal, perquè aquí realment és exigent a nivell de força. A nivell de quàdriceps no hi ha així, es treballa bastant. Faríem 8 amb una cama i després 8 amb l'altra. Sense parar, però tampoc cal anar a tope, perquè pensant que són 10 minuts. Clar, que no ens vulguem emocionar al principi de dir ara estem frescos, ràpid, perfecte. El segon seria el terra, si t'asseus, primer aquí, amb els peus allà millor, que així no donem l'esquena a càmera, amb les cames flexionades i amb les mans darrere. I ara has de fer l'elevació de pelvis, si separes una mica més les cames, millor. I ara el que hem de fer és intentar amb un braç anar a tocar el més amunt possible. T'has de girar, aquí, girant-te, molt bé. Ara fiques aquest braç al terra i ho fem amb l'altre. Ja faríem l'altre, aquí. Exacte, molt bé. Que amb la jaqueta i tot això és una mica complicat, però... Sí, avui vaig fer cas a la Marina Rodríguez de la moda. Ja està, així ja queda entès, jo crec. Aquí treballem tot el que és la cadena posterior, el gluti també fa feina, els lumbars i els ombros, sobretot. Clar, a banda, ara anava a dir els braços, no? Sí, els braços, a més, com avui en dia, l'altre dia vam parlar dels ombros, tenim molt poca mobilitat dels ombros. Aquests exercicis també ajuden a portar-lo per zones que no estem acostumats a portar. I jo et volia preguntar, aquí és important apretar bé l'abdomen i també els glutis? Això és important fer-ho sempre. Sí, el que és el core, el núcleo, s'ha de tenir, tot surt d'aquí, o sigui, tota la força, encara que vulguem, imagina't pagat, si no tenim això dur, el cop serà més dèbil. És la base, sí. I aquí estàvem treballant també les laterals quan feies el gir. El tercer seran les sentadilles sumo, que dic jo. Sentadilles sumo? Sí, les pots fer aquí. Aquestes no cal l'esterilla. Seria separar les cames, que mirin cap a fora, i la norma és que els genolls, quan es flexionin, també han d'apuntar on miren els dits als peus. És a dir, una mica a la diagonal, no? Anirem a buscar. I tu amb les mans aquí intentes anar a tocar el terra amb el pit mirant endavant tot el rato. I tornes a pujar. I sense acabar d'estirar ja tornem a baixar. Amb els genolls mirant cap a fora. Perfecte. Buscant aquestes diagonals una mica. Molt bé. Encara que vas amb texans ho fas bé, això, eh? Sí? Sí, aquests són flexibles. Hauré de venir amb xandall i aquell dia, Eloi, ja em m'aixecaràs bé. I l'últim, al terra, el quart, fiquem els colzes al terra, fem una planxa frontal. La planxa, que més o menys ja la coneixem una mica, que l'hem anat treballant. Amb una variant que és canviant els apoyos. Que és aquí, no? Sí, perfecte. La cintura i les abdominals. I ara, fica la mà on tens el colze i ara l'altra també. I ara tornaríem a baixar. Amb la mateixa. Perfecte. I ara tornes a pujar. I seria així. La idea seria fer-ho, però sense que oscil·li tant la pelvis. De mantenir més recte, no, doncs? Una mica més amunt, però més recte, sí. Com més estable i més frontal al terra, la idea és que estem fent el moviment de braços sense que la pelvis s'enteri gaire de que està passant allò allí davant. I això quants ne faríem d'aquests? Això faríem 4 amb un braç primer i 4 amb l'altre després, també, 8. I la sentadilla sumo, que no sé si... No he dit res. Aquelles també podem fer 4 i 4, perquè sempre intento que siguin més o menys buscar exercicis que es facin les mateixes repeticions perquè la gent també no li costi tant de recordar-ho. Amb el primer hem dit 8 amb una cama i després 8 amb l'altra. Amb aquells serien
4 i 4, 8 en total. En les sentadilles sumo, aquestes sí que n'hem de fer unes 12 perquè sigui un estímul rellevant. Oida, unes 12? No, ja està bé, ja està bé. I després aquesta 4 i 4 amb cada braç, també. Perfecte. I això, anar-ho fent fins als 10 minuts, evidentment. Sempre amb el cronòmetre, tu ho recomanes perquè així és la manera de controlar bé el temps. I ja està, i sense parar, però sense pressa, també. Perfecte. I centrar-nos sempre en la tècnica, perquè, clar, si comencem a fer-ho així... Clar, de fer-ho de pressa i corrent, sempre mantenint apretat, del que has comentat tu de mirar els genolls, doncs que mirin bé aquestes diagonals i tot això. I el de les abdominals sempre activades per evitar lesions, més que res. Perfecte. Doncs, Eloi, tothom des de casa convidar-los a fer aquest mètode Galo, com que també els convidem a qualsevol dubte, pregunta que tinguin per l'Eloi, doncs que ens la puguin fer arribar aquí a somi@tac12.tv i que ho anirem comentant, com l'altre dia vam comentar aquells exercicis de mal d'espatlla per que la gent enviï les seves inquietuds i que nosaltres les intentem... enviar un missatge dient com li ha anat això, a veure si ha anat fent aquests exercicis. Eloi, moltíssimes gràcies, ens retrobem la setmana que ve i tothom a practicar aquest mètode Galo del mes de febrer. I nosaltres el que fem ara és fer una petita pausa, però aquí al Som-hi tornarem descobrint un noi d'Altafulla que és Míster Lleida. El juliol es pot convertir en Míster Espanya, sabrem com s'està preparant, d'on li ve tot plegat i molta atenció perquè també ens posarem fins amb la pell, a veure com l'hem de cuidar, de quines maneres ho podem fer i sempre des de casa. Fins ara! Doncs ens hi tornem a posar de nou aquí al Som-hi i ja ho dèiem al principi, avui era un programa més de perfils i us presentàvem, us dèiem que hi havia un noi d'Altafulla que, molta atenció, era Míster Lleida 2019 i que aquest mes de juny i juliol es pot convertir en Míster Espanya 2019. I per conèixer el tot plegat el tenim aquí al plató del Som-hi. Isaac Martínez, què tal? Benvingut al Som-hi. Hola, bona tarda, aquí estem. Ara ho dèiem, tu ets d'Altafulla, però Míster Lleida, Altafulla està a la demarcació de Tarragona i com pot ser que un noi d'Altafulla s'acabi convertint en Míster Lleida? Quina relació hi tens amb Lleida? Doncs, principalment ja tinc arrels a Lleida perquè la meva família, el gran pare és d'allí, tot i que per temes de feina i això ja es van traslladar aquí i jo ja soc nascut aquí, a Altafulla. Aleshores, bé, per fet d'estudis, ara també el món laboral i tot, porto ja 7 anys vivint a Lleida i bé, aquest any se m'ha plantejat l'oportunitat i així han anat les coses. Tu estàs estudiant el doble grau de fisioteràpia i INEF, a la Universitat de Lleida. Per tant, ja tens aquesta vinculació, ara ho deies, 7 anys que fa que vius a Lleida, però clar, com t'arriba aquesta proposta? Perquè no és una cosa que tu et vagis a presentar, sinó que et venen a buscar. Com funciona? O sigui, com va passar tot plegat? De que te venen i et diuen Isaac, vols ser Míster Lleida 2019? Com van anar les coses? Sí, al principi va ser tot una sorpresa, no? Perquè jo, com has dit, no em vaig presentar a cap lloc ni ho vaig buscar, però la forma com treballen a l'organització és que hi ha delegacions provincials, diferents províncies de tot Espanya tenen delegació i n'hi ha altres que encara no n'hi ha. Per exemple, a Tarragona tampoc hi ha. A Tarragona, per exemple, tampoc n'hi ha. Ni a Tarragona ni a Lleida, i llavors què va passar? Aleshores, per agafar participants de les diferents províncies on no hi ha delegació, el que fan és buscar diferents perfils públics a nivell de Instagram, Facebook, xarxes socials, seleccionen uns quants, fan com una preselecció, i el que li agrada més amb ells és el que elegeixen. I en aquest cas et van escollir tu. M'ho van proposar, a mi em va semblar així al principi tot una mica raro, no? Va ser una sorpresa, la veritat, i vaig dir, un nou repte, endavant. Clar, una sorpresa, un nou repte, però per què decideixes, no? Dir que sí, perquè tu ara ho anirem explicant, tu sí que ets esportista, per exemple, ets també entrenador personal, però no sé si havies tingut relació mai en aquest món més de la moda, de la bellesa. No, és un món que sempre, no m'havia fixat al 100% per dedicar-m'hi, de fet no ho tenia plantejat, però sí que havia fet algun cop amb companys d'entrenament alguna petita sessió, així de fotos grupals. Després també a nivell individual vaig fer alguna sessió perquè m'agradava, i era una mica així com una segona afició. No era algo principal, i al sortir-me l'oportunitat dic, no perdo res, endavant, m'agraden els reptes, endavant. Clar que sí. El certamen, ho tinc aquí apuntat, serà del 30 de juny al 6 de juliol a Conca, a Cuenca, i una mica,
Com funciona aquest Míster Espanya? Perquè no és tant homes com dones, és a dir, es fa primer el certamen o es fa per separat el certamen d'homes i dones? Sí, el d'homes ja han sortit les dates i tot, que serà aquest, que has mencionat, i el de dones encara estan seleccionant també les Miss, i no sé les dates exactes, ho han de decidir encara, ho fem per separat. I el d'homes, per exemple, el que tu participaràs d'aquest del 30 de juny al 6 de juliol, com funciona una mica el certamen de Míster Espanya? Com funciona? Hi ha algunes incògnites perquè hi haurà diferents proves durant totes les setmanes, una setmana de concentració, en la qual estarem les 52 persones de cada província allí junts, i ens aniran fent diferents proves. Un dia hi haurà sessió de fotos amb banyador, un altre dia amb trajes tradicionals i coses així. Després un altre dia fan una prova física. I és tot això una mica incògnita perquè el que volen és que no t'ho puguis preparar prèviament. Per anar allí, que sigui sobre la marxa tot. Clar, que tu també siguis el més natural i potser també el més espavilat possible per poder-te'n sortir de totes les situacions. Important, no?, perquè hi haurà també com un tipus de votació popular, no? Sí, hi ha diferents proves. Una de les proves és aquesta, que durant X dies d'aquella setmana hi haurà, el primer dia et fan una foto de presentació de cada míster i ho penjaran en una de les xarxes socials. Aleshores, durant 2 o 3 dies o així, hi haurà votació popular. Doncs important, Isaac. Encara queden uns quants dies, però si volem la gent que guanyi un altafollenc aquest certamen, com et pot seguir per saber si té ganes de votar-te o així? Et pot trobar a través de les xarxes socials? Sí, a través d'Instagram, que vaig penjant coses del meu dia a dia, de com treballo, com m'ho preparo i tot, que seria @IsaacMB94. Allí hi ha tota la informació. I tu ja aniràs posant i així et podrem anar seguint i també votant i donant-te suport. Jo et volia preguntar, des de que t'ho diuen fins ara al juny, encara ha passat molt de temps, està passant molt de temps, una mica com t'estàs preparant? No sé si t'estàs preparant o com ho portes aquest dia a dia? Sí, jo alguns hàbits així bons ja tenia perquè m'agrada cuidar-me en general, fer l'esport, tot això. Llavors ja una mica, a part del meu estil de vida, ja ho tenia assumit. Però com que em vull preparar bé, vull afinar amb algunes coses, tinc un amic que és dietista, m'he ficat a les seves mans perquè m'ajudi, sempre es pot optimitzar una mica més i sempre millor estar a les mans de bons professionals. Després tinc algun company allà al gimnàs que també m'ha ajudat una mica a distribuir-me una mica la preparació física i una mica així, el dia a dia és treballar molt, estudiar molt, entrenar i una mica de tot. Clar, perquè ara anava a dir, estudiar, treballar, preparar-se per això, tens massa temps per massa cosa més o ja vas gairebé tota la setmana agobiat amb això? Vaig bastant apuradet, però algun temps lliure també tinc sempre. Molt bé, i explicar també una mica al teu entorn, com ho va viure, no, això? Perquè és el que dèiem, que tu no et vas anar a presentar, sinó que et van venir a buscar, tu vas acceptar, i clar, el teu entorn què deia? Perquè tu no estaves molt relacionat amb tot aquest món. Què va dir el teu entorn de tot plegat? D'entrada, jo vaig ser el primer que es va sorprendre. Després, quan ho comentava amb amics i així, també era com feien així bromes, no? I sempre hi ha una mica de cachondeo amb tot això. Però s'ho van prendre en general bé, les meves germanes d'entrada van dir hosti, endavant, no perds res, intenta-ho, prova-ho. La meva parella es va ficar supercontenta, més contenta que jo quasi al principi. Sí? Li va fer il·lusió? Sí, li va dir, hosti, mira, tinc bon gust. Sí, va dir, mira, el meu nòvio, no? Sí, jo content. I els meus pares, al principi s'ho van prendre una mica amb respecte, però bé, ara els agrada també em donen suport. Clar, una mica també la teva germana, que avui t'ha acompanyat aquí al plató, te fa ja també una mica de campanya, això, vull dir que tot el teu entorn, suposo que això també és important, que et doni suport i que també s'involucri una mica amb la causa, no? Sí, la veritat s'agraeix, perquè a vegades un pot tindre dubtes, però sempre tens els teus sers querits que et donen suport i sempre és una energia extra. Ja ho deies, que tu ja portaves aquest estil de vida, que sí que has anat afinant algunes coses, però alguna cosa que diguis, això tinc molt pendent de millorar o d'això hi ha una mica peix, ho hauria de treballar més, tens alguna assignatura pendent d'ara d'aquí fins al certamen? Principalment treure una mica així, tindre més soltura davant de càmera, tant si em feia algun vídeo, com sessions de fotografies o així. Tot això m'agradaria millorar una mica la soltura i després a l'hora de desfilar, l'últim dia hi ha la gala principal i haurem de desfilar amb traje de gala i tot això, també tindrà
no anar tímid, diguéssim, una mica més suelto. Perquè això, més o menys pel que m'estàs explicant, és bastant força de pel·lícula, no?, el que estem acostumats a veure, no?, algunes pel·lícules, per exemple, poso del cas Miss Agente Especial, no?, que és una mica un certamen així d'aquesta manera, ens ho hauríem d'imaginar? Sí, hi ha una mica això, hi ha diferents proves per veure que siguis una mica polivalent en tot, i després al final, sí, és el més específic de míster, desfilar allà davant de tothom. I si guanyes, Isaac, què passa? Bueno... Perquè la possibilitat hi és, vull dir, hi ha molta competència, però vull dir, l'esperança és l'últim que es perd. 52 rivals, però si guanyes, què passa a partir d'aquí? A veure, evidentment guanyar és molt complicat perquè són molta gent i hi ha molts factors, però la meva idea és anar a fer el millor possible, intentar arribar, que hi hagi el millor Isaac possible, a nivell mental, físic, tot, i bueno, després si hi hagués la sort de poder quedar dels primers o inclús guanyar, ja hi ha diferents altres factors, hi ha una compensació econòmica pel guanyador, després els 3 primers crec que serien, sí, els 3 primers que serien els més importants, tenen ja patrocinis, el guanyador també té opció a anar a un certamen internacional, bueno, hi ha més al·licients. Perquè a partir d'aquí, Isaac, passi el que passi allà al certamen, t'agradaria continuar vinculat en aquest món de la moda, de la bellesa? És una possibilitat que se t'obre ara i que voldràs aprofitar o és una experiència que aquí es quedarà? Bueno, ara per ara serà una experiència, però a mi principalment m'ho prenc com un repte, aprendre tot el possible, i jo mai tanco portes, sempre si hi ha opcions de tindre alguna oferta dins del món laboral d'aquest àmbit, no ho descarto. No, mira, tenim aquí l'Isaac, que ja ho dic, que necessitava també més soltura davant de la càmera, avui el posem a prova aquí al Som-hi, que li fem aquestes preguntes i el coneixem, i a banda que si algú el vol conèixer més, mira, aquí està. Isaac, 52 rivals, no sé si tens l'oportunitat o has tingut l'oportunitat de conèixer alguns d'ells, esclar, és moltíssima gent això. Sí, de fet encara els 52 no estem encara seleccionats, n'hi ha algun que encara s'ha de seleccionar. L'últim em sembla que serà el d'allí, el de Conca, i bé, amb alguns sí que hem parlat perquè tenim un grup que estem tots allí, per allà ens passen les notícies i coses dins de l'organització, i amb algun he parlat, per exemple el de Tarragona, que és un noi de Reus, i bueno, no tinc molta relació amb tots, però en general hi ha bon rotllo, són agradables. Sí, has anat mirant una mica tots els rivals, allò, les seves fotos, tot així? Bueno, una mica així per sobre es mira, però bé. No, sempre s'ha de tenir present la competència. I Isaac, no sé si animaries a algú que es volgués dedicar en tot aquest món o així? Li donaries algun consell? Com ho podria fer? És a dir, si algú... A tu t'han anat a buscar, però si algú té ganes de dedicar-se una mica en aquest món, quin consell li donaries? Bueno, molta experiència dins del món no tinc, però jo el que considero important és sempre ser tu mateix, ser natural i sempre ser el que tu creus que és el millor per tu. Llavors, buscar els teus objectius, intentar millorar en tot el que puguis i ser natural. Doncs Isaac, que tinguis moltíssima sort durant el certamen. Estarem ben atent a les xarxes socials i anirem seguint també, que si s'ha de votar tindràs el nostre vot. I important, perquè un noi d'Altafulla convertit en Mister Lleida 2019 i que té la possibilitat també de convertir-se en Mister Espanya 2019, que es diu ràpid i jo crec que és un títol d'aquells que deu fer il·lusió, Sona bé, no? Isaac, moltíssimes gràcies, de veritat que vagi molt bé, gràcies per passar pel Som-hi. I nosaltres el que fem ara és anar a conèixer, ja ho sabeu, cada setmana que descobrim algun lloc curiós de casa nostra, doncs avui marxem fins a Salou, concretament fins a Cala Morisca, on abans hi havia un indret espectacular i molt famós, conegut com el xalet de l'advocat Pedrol Rius. Però què va passar? Aquest xalet s'ha tirat a terra i s'ha reconvertit, s'ha recuperat a tot aquest espai natural i s'ha convertit en un mirador privilegiat de la Costa Daurada i en especial del Cap Salou. Si no, jutgeu vosaltres mateixos. Ens trobem en un promontori que s'endinsa dins del mar, a la punta més assortida, diguéssim, del que és el Cap de Salou, en un lloc que es diu entre dos caletes, Cala Morisca i Cala Crancs. És una petita muntanya que als anys 60 s'hi va implantar un inici d'urbanització a la zona de Cap de Salou, que fins a aquells moments era un terreny inhòspit, diguéssim, natural. I a partir dels anys 60 un personatge que es diu Antoni Pedrol Rius, un advocat
mercat important. Van iniciar una implantació, una urbanització de ciutat-jardí, que en aquella època no n'hi havia gaire, i fent expedients de major cabuda va adquirir o va aconseguir la zona, diguéssim, on estem ara, que és la zona més sortida, diguéssim, de la punta més sortida, amb més vistes, amb bones vistes i més natural, de lo que és el Cap de Salou. I aquí va construir un xalet i va ser un lloc, diguéssim, conegut, sobretot aquí a Salou, per les festes una mica que hi havia a l'estiu, ell venia a estiuejar-hi i convidava personatges il·lustres. El senyor Pedrol Rius va morir l'any 1992 i això va fer que aquesta casa, tan imponent i en aquest lloc tan privilegiat, quedés abandonada. Va deixar-ho en herència la meitat de la propietat a l'Ajuntament de Reus, la meitat de la propietat al deganat del Col·legi d'Advocats d'Espanya, i ni uns ni els altres, diguéssim, van cuidar-se de la casa ni de la propietat. Després de 24 anys d'abandonament, l'Ajuntament de Salou va poder comprar la propietat i a partir d'aquell moment, a partir del desembre del 2016, el que va fer va tornar a recuperar aquest espai com un lloc d'ús públic. El que va fer va ser enderrocar la casa, adequar l'espai. L'espai per què? Perquè tingui la mínima seguretat, perquè es pugui naturalitzar de nou i aconseguir aquest promontori, com dèiem al començament, amb un entorn natural privilegiat, amb unes vistes úniques, diríem, en el Camp de Tarragona, que pogués recuperar, diguéssim, aquesta naturalesa, diguéssim, i que el públic tingués accés al públic de forma lliure. Això és el que veiem ara mateix. El que es va fer també és treure tota la vegetació que consideràvem els biòlegs que no era la que tocava en el lloc, fer un estudi de la implantació de nova vegetació i en aquest procés és on s'està ara de replantació, diguéssim, per aconseguir que tingui la vegetació, la imatge, diguéssim, i la naturalitat que havia tingut sempre. Aquest espai té un valor paisatgístic únic. Doncs aquestes són algunes de les obres que es poden visitar a la ja tradicional exposició d'artistes locals de Salou, que per cert enguany arriba ja a la seva 18a edició i que es pot visitar a la Torre Vella fins al proper 2 de març. I us ho dèiem al principi, jo m'he anat posant crema per hidratar la pell, perquè avui toca secció d'estètica i parlarem de com cuidar-nos la pell. Ja sabeu que la secció d'estètica té un nom i és Belleza en Carni, i de tant en tant van canviant. I avui ve la Patri, què tal? Benvinguda al Som-hi. Bona tarda. Parlarem de pell i de com cuidar-nos. Perquè, Patri, jo et volia preguntar, som de cuidar-nos la pell? No, sí? No adequadament. No adequadament, és a dir, ho fem, però no ho acabem de fer bé. Perfecte. Veig que ens has portat una mica la taula ben parada. Jo et volia preguntar també, perquè segurament de pells n'hi ha moltíssimes. Quins tipus de pells tenim? Vale, a veure, normalment aquí sempre ho hem classificat en 3 grups, mixta, seca i grassa, però avui en dia se mesura a 3 estats de la pell. Llavors, hi ha moltes més varietats que estos 3 grups sols. La pell pot estar asfixiada, pot estar seca, pot ser grassa
per acné o grassa deshidratada. Hi ha molts factors. També depèn de l'estil de vida que portéssim nosaltres, també depèn de l'estrès, de moltes coses, de l'alimentació, del clima on vivim. Clar, tot això afecta la pell i, per tant, és important estudiar aquesta tipologia de pell per saber com se la pot cuidar, no? Que és una mica el que feu des de Belleza en Carni, no? Feu una mena d'estudi de la pell, com funciona tot plegat? Nosaltres tenim un sistema que és una microcàmera. Esta microcàmera va unida a un ordenador i allí mirem més a fons els estats de la pell. Els estats de la pell significa que nosaltres mesurem la pell a través de lo que és l'elasticitat, si conté suficient aigua o nutrient. Tot això ens dona unes estadístiques i a través d'aquí podem diferenciar i englobar la pell a aquests 3 estats que deriva en altres. Perfecte. Patri, si et sembla, passem ja més cap aquí, passem una mica a la part pràctica, ja que ens has portat tot això, perquè des de casa, com podem fer per cuidar-nos la pell? Òbviament, cadascú ja em dic que tindria la seva pell, que primer ens hauríem de fer aquesta mena d'estudi per saber com ens l'hem de cuidar, però un cop ho sabem, quins passos hi ha? Nosaltres aquí el que hem portat és més o menys un protocol per a una higiene a casa. Normalment s'utilitza un gel que és per a netejar. Això pot ser ja gel, com una llet, com un sabó. Ho podem fer a la mà? Sí, i tant. Perquè veig que heu portat... Sí, no? Ho podem provar. Este és el més bàsic que hi ha. Això per a ús diari a casa és perfecte. Aquest seria el gel, el que deies tu, que... Sí, aquesta és una mescla entre gel, o sigui, entre un sabó i una llet. La consistència, ja ho veus. I ara ho fregaríem normal, sense aigua ni res? Sense aigua. Ho fregaríem, vale. Una vegada dipositat, tu ja pots fer, o sigui, ja et pots humitejar la pell. Treure amb aigua, no? I arrastrar. Perfecte. Llavors, ara com no tenim aigua aquí, a falta de pan, buenas son tortas, però ara veràs que el que et dona és suavitat igual, sempre hidratat. O sigui, no et seca tampoc la pell, ni per molt que sigui, en aquesta forma cosmètica que és més... Doncs primer hem fet el gel i quin pas faríem més? El següent pas és tonificar la pell en tònic. Ara aquí hem portat un tònic suau que també és el que utilitzes més a cabina o a casa. El que fa, veràs que este sí que és una miqueta més líquid. Això també ho fem amb la mà o ho hauríem de fer amb un cotonet? Lo normal és fer-ho en cotó i passar-ho per tota la pell, però este ja ho has vist que ve amb esprai. Sí, això és molt més pràctic per a casa. Perfecte. Nosaltres a cabina, sí. Una mica l'esprai i així i ja ho tindríem. És un vaporitzador, una vegada s'absorbeix, ja està. Després del tònic, nosaltres sí que ho fem més vegades, però s'aconsella utilitzar l'escrub. Això és un peeling. Un peeling, és a dir, allò que porta una mica de boletes, pot ser? M'equivoco o no? Sí, però hi ha diferents tipus. Per exemple, per a pells més seques tenim l'ogomaix que arrastra, però no et notes la pell tibantor, o sigui, la tibantor. Allò que es cou una mica, no? Que no t'ha rosat, diguéssim. Després tenim els glicòlics, que són més líquids, s'apliquen en un pinzell i allò sí que pica una miqueta més i el que fa és afinar-te la pell. I el més comú per a casa seria este, que és l'escrub. Este és el que dius tu sobre les perlines, Pots provar? A veure si des de la càmera es pot veure, si es veu Bueno, clar, la textura sí que es veu, jo crec. Aquí. Això el que fa és... I això ho fregaríem molta estona? Sí. Sí, hem d'estar una bona estona, anant sense apretar molt, entenc. Granulat. Este granulat, veus que és molt subtil. És com sorra de platja, quasi, sí, és molt suau. I això estaríem una estona. Sí, ara mateix no... Em quedarà una mà divina de la muerte, Perfecte. Però veus que també se retira fàcilment. Vale. I ja per a finalitzar utilitzaríem el que és crema. La crema depèn molt de les edats. Per a començar, una crema hidratant base és el millor. Això per a una pell que és jove, que no té cap problema. Si la pell és més madura, ja introduiríem la crema de nit i la crema de dia en protecció o no, això és opcional. El millor és que la crema de dia tingui un mínim de protecció. Per a l'hora del sol, de poder acabar de protegir... Del sol, les pantalles d'ordenador, les llums, tot això taca a la llarga. Clar, perquè és el que deies, que també depèn del tipus de feina i tot que tinguessin. Necessitaràs una forma cosmètica en concret. Perfecte.
Doncs Patri, moltíssimes gràcies per venir-nos a presentar i també ensenyar que és molt important, tu ja ho deies, ho apuntaves, que sí que ens cuidem la pell, però no ho acabem de fer i realment que hem fet 1, 2, 3, 4 passos, Oidà! Que hi ha molta gent que només fa el sabó a l'aigua i ja està, per tant, d'un pas a 4. Moltíssimes gràcies des de Belleza en Carni per venir-nos a ensenyar com cuidar-nos la pell. Moltes gràcies, Patri. A vosaltres. I nosaltres el que fem ara, abans de marxar a publicitat, farem un sorteig d'una entrada doble, sortegem una entrada doble per l'espectacle Mar a Mar de Dagoll de Gom, que es podrà veure el proper dissabte 16 de febrer al Teatre Tarragona a partir de les 6 de la tarda. Tothom que vulgui aconseguir aquesta entrada doble pot enviar un correu a somi@tac12.tv amb noms, cognoms i telèfon per posar-nos en contacte amb ells. I res, aquí marxem un moment al Somi, però tornem amb la secció de crims i també amb la secció de cuina. Fins ara. Doncs vinga, ens hi tornem a posar aquí al Som-hi i ara toca secció de cuina. Aquesta setmana la nostra companya Neus Saltó ha anat fins a Torredembarra i, per tant, si parlem de Torredembarra vol dir que toca recepta marinera. I hem anat fins a casa la Maria Dolors, que ens ha ensenyat a cuinar sípia ofegada, paper i bolígraf, i no us perdeu cap detall de la recepta de la setmana. Doncs hola Jordi, avui per fi ho hem aconseguit, Torredembarra, perquè feia unes quantes setmanetes que anava darrere i no m'acabava de sortir, però he trobat a l'Alma Càndida de la Maria Dolors. Hola. Hola, bona tarda. I a més, la referència que m'han donat és que ella és una experta en cuina marinera, ho dic bé? Bueno, experta no, però sí que hi tens una bona mà. Hi tinc una mica de traça. Molt bé. I a més has estat vinculada amb temes dels ranxets, del bull, de tot això que aquí està tan i tan arraigat. Per tant, avui, quina recepta tindrem? Doncs farem una sípia ofegada. Sípia ofegada. Això ja d'entrada... Altra gent dirien sípia estofada amb patates. Vale. Aquí se'm diu sípia ofegada. Tortorrasso o sípia ofegada? Doncs anem, manos a l'obra. Nosaltres ens hi posem, no perdeu pista, perquè la sípia, almenys a mi em passa, no sé si tothom... Bueno, si és una cosa que passa sovint o no, que és aquella cosa que costa de trobar el puntillo, però ella em diu que no hi ha secret. No té secret, no té secret. Posarem una miqueta d'oli. Tenim la sípia aquí ja tallada a trossets. La primera en la frenta ja, la sípia cap a dins. La sípia cap a dintre. Vale. I afegim una ceba... Una ceba mitjaneta, una gran? Sí, una de gran. Aquí no he hagut de posar dues de petites perquè no hi havia altra cosa. Talladetes així petites i també cap a dintre 2 voltes. Mira, els alls així tal qual, amb pell i tot. Amb pell, sense pelar. N'hi posem uns quants, mitja dotzeneta, són petits. Una fulla de llorer, que ja la tenim aquí a punt. Un tomaconet. I ara hi posarem un bocionet de xocolata negra. Després, important, igual que amb el pop, la sal no posar-la al començament, esperar bastant al final, perquè si no té tendència que s'endureixi. I ara hi posarem una mica de vi blanc. El color ja és ben intens, Ja va agafant, és que la xocolata hi fa molt. I ara ho deixarem així tapadet. Ara té un marronet així tot atractiu. Ho afluixarem una miqueta. El tema de pelar patates també ens ajuda a fer temps, mentre això es va fent. Sí, clar, mentre això va fent, t'ho vas preparant. Doncs ara tallarem les patates. Punt important. Punt important. Trencar-les, no trencar-les? Trencar-les una mica. No del tot. O sigui, no tot trencat, però aquell últim punt que va de trencar una miqueta. El meu marit és pescador, tota la vida ha sigut pescador, i a les barques sempre havien cuinat. Sí. T'ha passat el relleu de la cuina, però... Me'n va ensenyar i va deixar de saber-ne. Posem les patates dintre la cassola. Molt bé. I en 5 minutets feu-m'hi pensar que hi posi la sal, Sal i boletes de pebre? Posarem unes boletes. Si veus que la patata està bastant cuita i queda massa caldo, doncs ho deixes destapat una estona, que sempre s'evapora més. Vale, doncs ara explicarem. Ha vingut l'home de la Maria Dolors, ha donat el vistiplau i ens ha donat permís per parar-ho, això. Això vol dir que ja de rechupete, Vale,
a la vostra salut, perquè és una pena que no sentiu l'oloreta. Doncs res, amb tot això nosaltres ens acomiadem, que tenim feina. Adéu, macos, un petó! I després de la recepta de cuina, si toca última part ja del programa, vol dir que toca secció de crims. Moisès Penyalbert, què tal? Hola, bona tarda. Benvingut de nou al Som-hi. Avui un cas que no fa tants anys que va passar, de fet va passar el 3 de juny del 2018, molt a prop, a Vila-seca, no? Un polígon industrial entre Reus i Vila-seca, però que és de Vila-seca? Sí, bueno, podríem dir que el crim, tot l'escenari del crim va passar entre Reus i Vila-seca, però d'uns metres. Va passar a Reus, diguéssim que el cadàver es va trobar a Reus. He escollit aquest cas tan recent, que no és tan històric, perquè té una singularitat, i és que són la víctima i la presumpta agressora, presumpta assassina, és una dona. Important, estem dient presumpta agressora, perquè és un cas que encara no s'ha jutjat. Efectivament. Per tant, no hi ha una sentència judicial que demostri, o que acusi, no? Fins que no hi ha un judici i una condemna, hi ha una persona detinguda, però inicialment encara hi ha la presumpció d'innocència. Aquest és un cas una mica singular, a mi m'ha cridat l'atenció, perquè es produeix, no hi ha un mòbil determinat, és a dir, no s'ha trobat per què va morir aquesta dona, quina era la motivació. Sembla que un tema passional no és, podria ser un tema econòmic, podria ser un tema de negocis, estafa de diners, però no se saben les raons. La persona detinguda sembla que tampoc ho ha confessat. Ni ha confessat el crim, ni tampoc ha explicat si ho ha fet, per què ho ha fet. A la nit del dissabte 2 de juny de l'any 2018, l'any passat, fa uns mesos, un empleat d'una empresa del polígon Alba, que està tocant a Vila-seca, tot i que, com que està també... De fet, aquí són imatges d'aquest polígon que estem veient aquí. El treballador passa per aquest carrer i veu un Nissan Micra amb els warnings, que li diuen, els 4 intermitents posats, i l'home a les 10 del matí passa cap a la feina i treballa tot el dia, i després, a la nit, abans de mitjanit, cap a les 11, torna a passar i li sorprèn que el mateix cotxe estigui amb els 4 intermitents posats, i llavors alerta als Mossos de que hi ha una cosa estranya amb un vehicle que ell considera també, quan ha passat al matí, que li ha donat la sensació de que hi havia alguna de moviment. D'acord? Com que és un dissabte, aquest és un carrer que no condueix enlloc. Com podeu veure, és un polígon que no hi ha res. Hi ha empreses que, si estan tancades, tu no has de passar per aquí. No és un lloc de pas transitat, diguéssim. La Rambla de Tarragona, per exemple, no és la Rambla. Si haguessis de fer pràctiques de cotxe, per dir una manera, o haguessis de provar una moto, alguna cosa així. Bé, resulta que la policia arriba allà i es troba el cadàver d'una dona a dins del vehicle, a dins del cotxe. Aquesta dona està apunyalada amb una certa visceralitat, per dir una manera, amb una certa violència. No s'ha trobat alarma, no se sap amb què es va fer, i coincideix que quan es fa la identificació d'aquesta persona, coincideix que hi ha una família del Morell que no ho ha denunciat per escrit encara en cap comissaria, però que ja ha donat la veu de que ha desaparegut una familiar seva. Es tracta d'una dona de 59 anys, veïna del Morell. Llavors els Mossos d'Esquadra comencen a investigar al voltant d'aquest cadàver i d'aquesta circumstància i de la vida d'aquesta persona, i veuen que és una persona
que té una vida molt ordenada, amb uns rituals molt marcats, no? És a dir, treballa, el dia que fa festa va a comprar a un centre comercial, quasi sempre, i és molt aficionada al tema dels jardins, de les plantes, i cada dissabte va a un garden que hi ha aquí, es diu Jardiland, i compra alguna planteta i s'entreté amb això. Que tenia unes rutines molt marcades. I la seva vida era també molt ordenada en aquest sentit, en relació amb poques persones i uns moviments molt marcats. És com si tu ets esquiador i cada diumenge, cada cap de setmana, puges a esquiar, i dius, però el Jordi, això facilitaria una mica, si et matessin, Déu no ho vulguin, doncs aniríem a Baqueira Beret a buscar-te. Bé, resulta que al poc temps de començar la investigació es comencen a veure les càmeres de les empreses que hi ha a tot al voltant del polígon i es comencen a veure ja, està molt pixelat, ha quedat molt pixelat, sí, es comencen a veure, Pazos me sembla que és l'altre, això mateix. Aquí tenim el croc. D'acord. El cotxe es va trobar en aquest carrer que està al costat del Jardiland. Que és on la víctima anava freqüentment, no? Això mateix. La víctima va freqüentment. Llavors, mitjançant les càmeres de les empreses del voltant, es pot més o menys composar el que seria el recorregut de la presumpta assassina. Per situar-nos, ara sí que es veu bé. Aquesta és l'avinguda de Bellicens, que ve de Reus, l'autopista AP7 i l'A7. Això d'aquí ja estem a Vila-seca. Però em sembla que és aquí, en aquesta zona d'aquí, on parteix el terme de Vila-seca i el terme de Reus. Molt bé, les càmeres donen a una persona que està esperant aquest dissabte a la porta de Jardiland, està esperant amb una actitud, segons diu algun testimoni, una mica neguitosa, fumant, es mou, està nerviosa. En aquest lloc, presumptament, tot això és també una cosa que es pot, diguéssim, presumir, de moment no hi ha una certesa absoluta, perquè no hi ha una càmera cada 5 metres, sinó que la conjunció de les imatges i del recorregut i dels temps fa pensar que va ser així. Es dona la circumstància de que aquesta persona estava esperant aquí quan arriba la víctima amb el cotxe, puja al cotxe d'ella, el cotxe fa aquest recorregut. Mira, ho tinc a la pissarra i així canviem una mica el plano. Aquí tenim la dona que espera, que puja al cotxe de la víctima, el cotxe fa aquest recorregut i aquí, diguéssim que no aparca, sinó que el cotxe queda aturat amb els 4 intermitents posats, i és el moment en el que presumptament passa a l'empleat que va cap a la seva empresa del polígon i veu el cotxe i veu un cert moviment. Aquest cert moviment podia ser que estiguéssim lluitant, per dir-ho d'alguna manera, o defensant-se o el que sigui. Posteriorment, la persona que ha comès el crim, presumptament, doncs abandona aquest lloc caminant, va coixa, important, és una dona que va coixa i creua tot aquest carrer. Aquest carrer es diu Matalassers, aquest es diu del bisbe, ara no ho recordo, i aquest es diu Pelleters. Per si ho voleu buscar, Bisbe Borràs, me sembla que es diu aquest carrer. Això ja seria Vila-seca, això seria terme de Reus. Bé, aquesta persona se la veu coixa, caminant, 15 minuts després de que hagi passat el testimoni, puja a un cotxe i se'n va cap a Vila-seca i es perd la seva pista. D'acord? Posteriorment, els investigadors, mirant els moviments de la víctima, arriben a la conclusió de que
una empleada d'una benzinera que treballa per l'empresa on treballa la dona morta, podria ser que tingués una certa relació d'amistat. S'han fet amigues perquè ella va allà a posar benzina o perquè deu passar les factures, X, no? Resulta que es mira la titularitat del vehicle o quin cotxe té aquesta dona, dona un domicili, es fa un registre al domicili, es comprova que es tracta d'una persona que l'han operat d'una cama, per tant, camina coixa, i diguéssim que eren molt amigues i en circumstàncies familiars de la presumpta agressora en la que ha ajudat la víctima i tenen una relació d'amistat que de vegades sembla sincera. Llavors, no sabem quin és el motiu en el que la persona que està detinguda, que no reconeix, que no ha dit jo he fet aquest delicte, doncs està a la presó i a l'espera del judici. No hi ha data, encara? No hi ha data perquè és molt recent. Això seria un cas una mica estrany i peculiar perquè no és habitual que dues dones que són amigues una es mati a l'altra, no? Vull dir, no és una cosa del crim. Desgraciadament estem més acostumats a l'altre, no? Que sigui un home, com el cas de Reus. Molt bé, doncs aquest és el cas més de casa nostra a l'espera de data de judici, per tant que hi hagi una sentència i que aclareixi tot el que va passar. Déu-n'hi-do els investigadors dels Mossos que s'ho han currat perquè no és fàcil de vegades en llocs que no estan poblats trobar càmeres i tot això. Moisès, perfecte. Enigma de la setmana passada, el resolem. Teníem que robaven del Parc Semà de Cambrils un carruatge... Perdó, és que queda un minut només. Veig que em miraves a mi a la pantalla. No, anem ràpid. Al Parc de Semà van robar un carruatge que valia 1 milió d'euros i només hi ha una empremta d'un guant. I tu diràs, no, si te poses un guant ja no et poden identificar. Molt bé. El guant, hem posat un exemple, no és això és una imatge microscòpica. 30 segons. Resulta que hi ha una imperfecció en aquesta empremta. Aquesta imperfecció és una imperfecció de fàbrica, d'un fabricant de guant, que podria ser de làtex, podria ser, en aquest cas no es veu de làtex, però bueno, aquesta imperfecció la té tots els guants d'aquella partida de fabricació. Coneixent on s'ha fabricat i on s'ha comercialitzat aquesta partida que té aquesta singularitat, i tots tenen una ratlleta o li falta això, doncs se sap que es va vendre a un centre comercial tipus, per dir alguna cosa, l'Heroi Merlin o Bauhaus, o tal, de Valls. Per tant, la policia... Nosaltres posàvem l'exemple de com podien ser que era de Valls. Per cert, molta gent, Moisès, s'ha de dir que es va dir que era perquè hi havia restes de calçot o d'una calçotada al guà. No estaria malament. Aquesta relació entre Valls i que ara és la temporada de calçots, però no, No és el cas, però podria ser i aniria ben encaminat. Perfecte, i veig ja la següent imatge, guitarra, per tant, enigma d'aquesta setmana. Enigma de la setmana, una mica estrany. En un escenari d'un teatre, el Bràvium de Reus, per exemple, hi ha un senyor que està tocant la guitarra i de sobte cau a terra mort. Molt bé, se l'emporta, fan l'aixecament del jutjat i un dels policies mira la guitarra i diu: aquest home l'han enverinat. Hasta aquí puedo leer. Com ho sap, això? Què té a veure ser enverinat a mirar una guitarra? Ric, perquè jo no ho sabria mai. Molt bé. Enigma, doncs, d'aquesta setmana. No és calçotada, Enigma d'aquesta setmana, tothom que sàpiga la resposta pot enviar un correu a somi@tac12.tv i a veure si aconsegueix un dels llibres del nostre expert en crims. Moisès, gràcies una setmana més. Ens retrobem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu. I nosaltres, que se'ns acaba el temps, hem d'anar rapidíssims. I abans de marxar, ho farem marxant visitant una exposició que commemora la mort del 100è aniversari de l'artista Julio Antonio, que d'entre d'altres és, per exemple, l'artista de l'estàtua dels despullats de la Rambla Nova de Tarragona. Doncs bé, la gran majoria d'obres es poden trobar al Museu d'Art Modern de la Diputació, però ara s'ha preparat en aquest centenari una mostra especial relacionada amb 12 artistes actuals. Amb aquestes espectaculars imatges, per cert, no us la perdeu, ens acomiadem avui. Com sempre, programa carregadíssim de coses i res més. Ens retrobem la setmana que ve. Que vagi molt i molt bé. Adéu.
Música